de pujar encara no s'enclaura, no és així. Hi ha alguns representants polítics, hi ha alguns secretaris judicials i tal, que saben fer la seva feina. Tenim avui a Tarragona, un nom de tants regidors i tantes regidores d'arreu dels Països Catalans, en la nostra solidaritat sencera amb la llastada i amb els atacs deliberats i planificats contra ells i la seva tasca, per el que fa el grup de Tarragona, que en la lluita contra la corrupció s'està orquestrant. Es podrien dir moltíssimes coses, però avui porta Maria de Sintem, regidora de Palau Santander, que té objecte d'atacs similars per la denúncia, en aquest cas, de la repressió judicial, la pròpia Maria Mestral, que us coneixem directament, i la Gabriel, diputada al Parlament, per la CUP Crida Constituent. A nosaltres ens toca parlar des de l'àmbit de la lluita contra la corrupció, des de grups de treball, propi de la CUP, també, arreu dels Països Catalans, que fa molts anys que lluiten contra la corrupció, ens toca parlar d'homes, amb les compromeses en la lluita contra la corrupció, que també ha estat objecte d'atacs injustificables, d'autèntiques venjances polítiques, que hi hem citat moltes, malauradament, podríem citar l'Etxia Gonzalo, que la ciutat veia i assalta una casa per no arribar a un atemptat contra la màfia de les llicències de pisos turístics. Podríem citar la Maria Mas, i citem la Maria Mas, perquè és la portaveu de l'Associació de Veïns de Ciutat Vella, la que està darrere del descobriment del cas Palau, que coneix el judici la setmana, i que diu, podríem citar l'Escalària Judicial de Santa Coloma, aquella puta que no firma els informes, segons les paraules de la dama perdòria, l'alcalde socialista que coneix bé el senyor Ballesteros, el senyor Martín Gómez i el senyor Luigi, en el seu moment, uns dels màxims responsables del PSC. Podríem parlar de l'anunci de Sull, de la Marra, que ens ha deixat prèviament fa molt poc, l'actual del seu partit també va deixar l'estricte somnut, i podríem parlar del silenciament que hi ha hagut a les persones que s'han atrevit a lluitar contra la corrupció. Quina ha sigut la resposta del poder vinculat a les pràctiques de corrupció atacant els denunciats? I el que hem viscut amb els atacs injustificables i injustos contra la llastada és exactament la mateixa dinàmica d'atacant els denunciats. Si hi ha un fiscal de Rússia, ha de sortir dient que es persegueix amb els fiscals que lluiten contra la corrupció, que els mateixos corruptes que no faran contra els regidors i les regidores honestes d'aquest país. A més, també cal afegir que també és una cortina de fum molt tramposa, molt mediocre, molt ruïna, intentar vendre que tots som iguals, intentar comprar qui lluita pels drets de les dones, qui protesta al carrer, qui dona la cara amb aquells que malversen recursos públics. La diferència és que ara ja es pot mirar al mirall i pot mirar la seva gent, tots tenim el cap penal, però altres que han donat explicacions als jutjats sobre el cas Inicro sempre han d'acotar el cap. Hi ha una autèntica també falta de rigor en els informes al secretari judicial de l'Ajuntament. Una mala fe deliberada, un desconeixement de la pròpia legislació, un secretari judicial s'ha d'exigir un i com a mínim el reglament i la gent que ha d'aplicar. I una autèntica confusió planificada. El secretari judicial, òbviament, el Joan Font, que suposadament ha de ser qui doni la seguretat jurídica als funcionaris en el procés de desconnexió, en el que està implicat el nostre país, oblida moltes coses amb l'informe seu, que és absolutament invàlid des d'un punt de vista no només polític, sinó també jurídic. Primera, perquè la imposició d'una pena i una limitació especial per al dret de sufragi passiu a qui ostenta un càrrec públic efectiu no comporta ni la pèrdua d'aquest càrrec ni la suspensió del seu exercici, sinó tan sols la impossibilitat d'obtenir-lo durant el temps de la pèrdua. La Laia ja ha estat escollida. Les eleccions, en el cas que la sentència fos ferma, potser no es podria presentar. Segona, la imposició d'una pena de presó que no vagi acompanyada d'una inhabilitació que impliqui la pèrdua del càrrec públic, sinó tan sols la impossibilitat de ser elegit com a tal, no constitueix cap causa que comporti la pèrdua de la condició de regidor. Tercera, la causa d'incompatibilitat consistent en haver estat condemnat per sentència ferma a pena privativa de llibertat sols concorrerà quan el càrrec públic compleixi efectivament la pena de presó imposada i d'entrar a l'únic compliment d'aquesta. Com tots sabeu, això no és una sentència ferma, atès que un recurs presentat. En hipotètics, fins i tot, si això fos així, l'únic caràcter que tindria seria el caràcter suspensiu, en la pena de càrrec públic. I finalment, també, com ja hem dit, està pendent de recurs, però el que és vergonyant, el que no té nom, el que és els corruptes, intentant escampar
la mentida que tots som igual ja és curiós, no? Que persones que intentin fer una autèntica cortina de fum contra els fets greus que cal agredir a la cultura del món, que els hagi destapat. I aquests greus és un delicte continu de malversació i de prevaricació en l'ús de recursos públics. I no ho diu la cultura de la cultura. És que deu sentir la denúncia. Diuen avui totes les interlocutòries del jutge. Quan es parla de més de 337.000 milions d'euros presumptament defraudats, on el PSC concorre com a responsable a títol lucratiu, de la mateixa forma que Convergència concorre la setmana que ve a títol lucratiu en el cas Palau, de la mateixa forma que el PP concorre al judici de Gürtel a títol també lucratiu. Delictes, com sabeu, a través d'INICO i de l'Institut Municipal de Serveis Socials, que havien de servir per integrar ciutadans migrants que provenien d'altres latituds a la recerca de la vida migrant, que han estat directament orientats amb fins polítics i amb fins partidaris i partidistes per donar suport a l'alcalde de Llestaus. Irregularitats múltiples, contractacions simulades, no només en la contractació, també elaborada amb advertiments fins a 7 d'il·legalitats en la contractació i, per tant, amb un esquema que normalment aquest país coneix prou, que és el de la malversació de fons públics per a fins purament partidistes. I això, el PSC, alguna cosa en sap, des del cas Filesa fins al cas Mercuri, que portareu una sentència de salut per l'advocada i Reixac, que ha estat una mentida més de menys que el secretari d'Organització del Partit dels Socialistes de Catalunya. Mal ens pesi, i amb això la Cup de Tarragona i la Vella, amb tota la raó, no és un cas aïllat. És un vector de conducta d'aquells que han assaltat les institucions públiques, siguin locals, siguin municipals o siguin nacionals, en interès del seu acte. És un delicte que és irrobar, que és irrobar a la gent. I estem perquè tots i totes som la gent. Per això està Maria i en canvi ens acompanya. Moltes gràcies. Ah, no, no. A la Laia ens voleu. A l'Ajuntament de Terrassa, la CUP vam demanar la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia municipal, que és un grup antidisturbis. A més, vam aprofitar de la policia municipal de la nostra ciutat. A més, vam aprofitar aquesta ocasió per denunciar els abusos policials generalitzats que havien patit i estaven patint les persones dels moviments socials de la nostra ciutat i el paper que hi jugava l'Ajuntament personant-se en molts casos en els judicis per defensar la policia davant d'aquests casos concrets. Per això, per posar de manifest abusos policials com els que va patir la Laia, ens vam trobar amb una querella criminal que havien interposat 15 policies municipals contra la CUP i en concret contra mi, contra la seva portaveu, i la querella el que pretenia era doncs, precisament callar-nos, silenciar-nos, fer-nos tenir por i per contra d'aquest objectiu el que va aconseguir aquesta querella és que engeguéssim una campanya a tota la ciutat, que en parléssim, que ho féssim, que aquesta campanya la féssim de la mà de diversos col·lectius i moviments socials, en concret, en especial de la mà de Solidaritat Antirepressiva de Terrassa, un col·lectiu antirepressiu amb molta història a la ciutat. I arrel d'aquesta campanya vam rebre doncs, milers de suports, no només de la ciutat, sinó d'arreu dels països catalans, provant novament que la solidaritat és la nostra millor arma. De fet, cada vegada érem més gent, estàvem més juntes i moltes persones es van agrupar als moviments socials per compartir les reivindicacions que fèiem amb aquesta campanya. Perquè al final el GIEC era una cosa opaca, va ser un tema debatut a places, carrers, tothom en parlava i tothom expressava la seva opinió, no només sobre el GIEC, que era aquest grup d'antidisturbis, sinó sobre els models de seguretat que havien imperat a la ciutat durant molt temps i sobre els abusos policials generalitzats que estaven patint els països catalans. Per això, perquè les ciutats estan plenes de persones combatives, estem avui aquí per recolzar les tres companyes que van ser condemnades
d'una forma totalment injusta per defensar al cap i a la fi el patriarcat que ens oprimeix a totes. I és per això que li cedeixo la paraula a la Laia. M'autos mano, eh? 300.000 euros, eh? No 300 milions. Ja, ja. 300 milions d'euros és el que ha costat el rescat de l'Egipte. Bé, doncs en primer lloc, gràcies Anna, gràcies David, gràcies Maria per estar avui aquí amb nosaltres, acompanyant-nos a la CUP de Tarragona, conjunt de l'esquerra independentista. Avui doncs, ens centrem en el que està passant a Tarragona, però alhora sense deixar de mirar què és el que està passant arreu dels països catalans. I concretament quan mirem a Tarragona el que veiem és que és una ciutat amb moltíssim potencial en tots els sentits, en un sentit paisatgístic, en un sentit històric, en un sentit cultural i en un sentit humà de les persones que hi vivim, que la construïm, que la gaudim i que la fem en el dia a dia i que es veu enfosquida doncs, per la gestió d'aquest govern i molt segurament per la gestió dels anteriors governs que hi ha hagut. I aquesta foscor, aquesta gestió que nosaltres denunciem, bàsicament és una manera de governar, una manera de funcionar, que està orientada a satisfer els interessos dels veritables poders fàctics d'aquesta ciutat, que són doncs, la química, i per això encara avui no tenim cap estudi del polígon sud, cap estudi ambiental del polígon sud, malgrat totes les conclusions dels successius informes del que està passant al polígon nord, i malgrat doncs, tenim precedents com són el de l'alcalde del Morell, que l'altre dia en les conclusions del tercer informe doncs, afirmava que tot i que és competència de la Generalitat, mentre aquesta no es faci càrrec d'aquests estudis, doncs ell continuarà duent-los a terme al seu poble per responsabilitat. Això no passarà en aquesta ciutat, no passarà a Tarragona. Un govern orientat a satisfer els interessos de l'arquebisbat, i per això aquí determinades qüestions no es critiquen, no es qüestionen en cap cas, perquè no podem fer enfadar doncs, en aquest importantíssim poder fàctic com és l'Església, i un govern orientat a satisfer els interessos doncs, de les grans constructores o de les grans empreses, que és com es fa la gestió urbanística en aquesta ciutat, no? Vull dir, posant al servei d'aquestes doncs, elites econòmiques, ja siguin grans promotors immobiliaris, com és el senyor que hi havia darrere de Terres Cavades, avui rebatejat amb el nom de la Vall de Llorito, i que és el mateix que està darrere del pla parcial de la Budellera, o bé de grans empreses com pot ser IKEA, per a la qual doncs, li fem un pla parcial específic. I alhora, una forma de governar la ciutat orientada a mantenir una xarxa de clientelisme que constitueix un gran mur que protegeix, doncs, que salvaguarda la tranquil·litat, la calma del Palauet, que li diem nosaltres. I alhora és una gestió fonamentada claríssimament en l'opacitat, és a dir, no deixar veure com es prenen les decisions i el servei de qui estan aquestes decisions, i un govern basat en mentides. En mentides bàsicament perquè hi ha qüestions que són injustificables, que no es poden explicar, que no tenen cap mena de justificació, i per tant doncs, directament s'ha de mentir per poder explicar determinades qüestions o per deixar d'explicar-les. És per això, és per aquesta manera de governar la ciutat, que hi ha una autèntica fòbia, un autèntic pànic a tot allò que impliqui o pugui ajudar a conduir a una major transparència, per tal de veure, doncs, com deia, com s'estan prenent les decisions en aquesta ciutat i el servei de qui s'estan prenent aquestes decisions, quines converses hi ha, quins salaris, múltiples salaris es cobren, quins documents de tota mena d'expedients s'estan doncs, coent, s'estan cuinant d'esquenes no només a nosaltres, als grups municipals, sinó al conjunt de tota la ciutadania. Hi ha autèntica fòbia a la fiscalització i al control, i per això s'explica que reiteradament ens diuen que no cada vegada que plantegem que s'ha de fiscalitzar, sobretot i en primer terme, els grans contractes de serveis que hi ha en aquesta ciutat. Recordem que Fomento
s'embutxaca cada any 21 milions d'euros. 21 milions d'euros són molts diners i es poden fer moltíssimes coses pel bé d'aquesta ciutat. Hi ha una autèntica fòbia a la democratització, en el sentit que en aquesta ciutat deixi d'imparar el no pateixis, jo t'ho arreglo, xato o xata, i per tant hi ha fòbia a establir criteris objectius a l'hora d'entregar subvencions, a l'hora de possibilitar que les entitats tinguin espais propis, amb qualsevol tipus de criteri objectiu, de sistematització a l'hora de relacionar-se amb les entitats o amb el conjunt de la ciutadania és vetat, perquè això implicaria deixar de fer favors, quan en realitat aquí el que s'hauria d'estar imposant o el que hauria d'imparar doncs és aquest criteri democratitzador. I alhora hi ha autèntica fòbia a una participació real, de manera regular, de manera normalitzada, que no siguin fets anecdòtics i superficials o falaços, i que permetin doncs, que la gent pugui prendre partit, pugui ser present en el que són la presa de decisions de qüestions importants des dels pressupostos de la ciutat fins a doncs, poder plantejar qüestions de tota mena en el plenari, fins a poder fer auditories sobre què s'està fent amb els diners de la ciutat. I és en aquest sentit que comencen a caure les màscares, comencen a caure les màscares, perquè fins ara doncs, semblava que Tarragona hagués de ser un reducte de pau i tranquil·litat, i no és així, i comencen a caure les màscares i ens seguiran caient. Ens seguiran caient els propers mesos i els propers anys. Recordem que no portem ni la meitat d'aquesta legislatura, i no és casualitat que comencin a caure aquestes màscares. Hi ha tota una sèrie de fets que s'han posat amb molta força sobre la taula, doncs gràcies a l'acció no només de la CUP, sinó d'altres entitats i d'altres formacions polítiques que no han volgut mirar cap a una altra banda. Estem parlant d'INIPRO, per suposat, estem parlant de tot el que implica INIPRO, tot el que amaga INIPRO i tot el que, doncs, tant de bo algun dia es facin públics, tot el que ens mostren aquests correus electrònics intercanviats darrere del grup de ciberactivistes, però no només, estem parlant també dels Jocs Mediterranis 2017 que se celebraran el 2018, que no parlem només del ridícul que això implica, sinó de com l'Ajuntament prioritza aquest esdeveniment i, per tant, pidola, exigeix finançament i el busca remou cel i terra per aconseguir aquest finançament, alhora que tenim mancances evidents de la ciutat, des d'infraestructures sanitàries o educatives fins al que és els propis barris, alguns dels quals estan profundament degradats. Parlem de la Budellera. Parlem de la Budellera i de tot el que implica aquest pla urbanístic contrari claríssimament a qualsevol tipus de desenvolupament urbanístic sostenible, i que veiem doncs, que està fet a mida perquè determinades persones s'enriqueixin a costa de trinxar la nostra ciutat. I parlem, com deia, de determinats contractes que tenim en aquest Ajuntament i que són astronòmics i que impedeixen que aquests diners vagin a parar a d'altres llocs. I que caiguin les màscares no és gratuït. Que caiguin les màscares implica unes conseqüències, implica que hi hagi una reacció per tal de mantenir aquest status quo, una reacció en forma de càstig, que passa doncs, per les vendetes habituals que pateixen algunes entitats, que els pertoca amb elles en tot cas explicar què passa quan deixen de ballar el compàs que dicta doncs, aquest govern de torn. Parlem d'això, però ho han d'explicar en tot cas aquestes entitats, o parlem del que estem experimentant la CUP de Tarragona en un cas concret com és doncs, aquesta vendeta política d'aprofitar una sentència profundament injusta doncs, per intentar inhabilitar un dels càrrecs que tenim la CUP a l'Ajuntament. Són càstigs, però nosaltres volem deixar clar que aquí a Tarragona, com arreu dels països catalans, nosaltres sabem que quan entrem a les institucions són camps de batalla igual que són al carrer, i que doncs, estem aquí en un territori hostil on no som benvingudes, perquè venim a impugnar doncs, tot el règim que ha imperat i que és contrari, claríssimament contrari als interessos de la majoria de la població. I sobretot ens podran fer doncs, aquestes reprimendes, podran dur a terme aquestes vendetes, ens podran fins i tot fer fora d'aquestes institucions, però al final nosaltres, les càrrecs electes de la CUP, abans de ser càrrecs electes som activistes, ho érem abans de ser càrrecs electes, ho seguim sent malgrat som càrrecs electes i ho seguirem sent quan deixem de ser càrrecs electes, ja sigui perquè se'ns acaba doncs, el nostre temps, que segur que tenim limitacions de mandats, o perquè ens facin directament fora, perquè doncs, en alguns llocs doncs, es fa callar a qui critica i a qui qüestiona, o directament es fa fora a qui critica i a qui qüestiona i a qui desemmascara.
Bé, bon dia. En primer lloc a totes, a les companyes de l'Espai Independentista de Tarragona, a les periodistes, sobretot dones periodistes que heu vingut avui. Molt breument, jo començaria dient que estem a les portes, hem començat carnavals a molts municipis i ciutats del país, i el carnaval és quan al poble ens posem màscares, ens disfressem per fer sàtira, per fer sarcasme, per utilitzar també l'humor i la diversió per ridiculitzar el poder. El poder no, el poder utilitzar les màscares per altres coses, el poder utilitzar les màscares per aguantar, per sostenir la hipocresia, el cinisme, la moral, la mentida, la mirada que no saben aguantar perquè no tenen dignitat en ella, la intenten suplir en aquelles màscares que nosaltres hem vingut a demanar que se les treguin d'una vegada. El David ho deia, la corrupció no és un cas aïllat. Nosaltres sempre hem denunciat que la corrupció és sistèmica, que la corrupció s'aguanta perquè el sistema la vol i la necessita útil, i potser es pensen, els corruptors i els corruptes, que potser es pensen que ens hem vingut a creure que la corrupció és un cas aïllat, potser es pensen també que la lluita contra la corrupció seran casos aïllats, i potser es pensen que els que hem vingut aquí a impugnar, com deia la Laia, el règim i les institucions, quedarem aïllades, quedarem isolades i ens sentirem soles en aquesta denúncia. I s'equivoquen entenent que la corrupció és un cas aïllat, i s'equivoquen si es pensen que nosaltres estarem soles en aquesta denúncia. Les que hem vingut a acompanyar a persones com la Maria o a persones com la Laia i tantes d'altres som manada, i cada vegada som més. I tenim absolutament clar que així com els corruptes o els corruptors pensen en ells mateixos i volen enriquir-se a ells mateixos o les seves estructures de partit, nosaltres hem vingut a defensar el que és de totes, el que és comú, i per tant no tenim absolutament res a perdre en aquesta lluita contra la corrupció. A més, en aquesta lluita contra la corrupció sabem, i jo crec que les dones ho sabem i ho vivim en primera persona, que si som les dones les que denunciem, plantem cara al poder i impugnem els corruptes vestits amb corbata, l'impacte per ells és doble. Suporten poc que sigui l'estat independentista qui els hi destapi les misèries, però ho suporten encara menys si qui ho fa són dones. Per això l'insult, la desqualificació i el desprestigi pren un impacte masclista evident. S'equivoquen també si es pensen que insultant-nos, amenaçant-nos o menystenint-nos, nosaltres recularem. S'equivoquen moltíssim si s'imaginen que ens disciplinaran i ens faran tornar a casa. Jo crec que no han entès absolutament res, i tampoc han entès qui som nosaltres, qui som les dones. Les dones hem perdut moltes batalles, segur. Però és veritat que sense moltes dones que ens han precedit estaríem encara molt pitjor. I jo no sé, perquè ells jo crec que no tenen massa cultura política de memòria històrica acumulada, però nosaltres sí, i nosaltres ens sentim absolutament hereves d'aquelles militants dels partits comunistes que utilitzaven els seus cossos per fer de correus en la clandestinitat, que s'amagaven aquelles cartes per entrar a les presons a dintre dels seus cossos. Aquelles dones que van ser destrossades per dins per fer exactament això, a algunes d'elles se les van castigar amb que no poguessin ser mai mares, justament. El seu cos era correu de la clandestinitat i el seu cos era destrossat. Aquelles llevadores insubmises que justament en la defensa de la sobirania dels nostres cossos acompanyaven a tantes dones a fer aquelles interrupcions d'embaràs que no eren tolerades pel sistema, però que la solidaritat entre les dones les feia possibles. Som nosaltres les hereves d'aquestes dones que han reclamat la sobirania sobre els nostres cossos, que fan que militants de l'esquerra independentista denunciïn l'imperi de l'estètica que pretenen que ens domini, i que fan accions davant determinats comerços, com pot ser el Bershka, denunciant que les talles que ens imposen són absolutament incompatibles amb una vida lliure i amb una vida sana. Contràriament al que seria normal, que seria que el plenari de l'Ajuntament de Tarragona se sentís orgullosa de que tingués militants en aquesta ciutat, de que tingués regidores en aquest plenari, que treballessin, que lluitessin i que posessin el cos en defensa de la sobirania dels nostres cossos. Contràriament a això, contràriament a que els fills predilectes de les ciutats i les persones honorades a les ciutats siguin les persones que treballen pel bé comú, doncs és el contrari. Persones com en Ballesteros, però l'equip de govern en general, amb el
Partit Popular també pel capdavant, opten per insultar-nos, per portar-nos als jutjats, per invertir diners públics en fer que hi hagi condemnes de presó, en definitiva, doncs per articular i apuntalar aquesta vendetta que tant desitgen. Jo el que li diria al senyor Ballesteros com a alcalde de la ciutat, però que ho faria extensiu doncs a totes les persones que estan governant amb ell, és que s'atreveixi a mirar-nos a totes a la cara. Que això no porta el nom de Laia Estrada. Que la Laia Estrada és una més en aquesta manada de persones, de dones insubmises, que hem vingut a aguantar-los la mirada tot el temps que faci falta. Li diria al senyor Ballesteros que pensi que potser ell algun dia sí que se sentirà sol. No seria l'únic cas en què quan avança la judicialització els partits els abandonen. Tenim casos recents de persones que han mort absolutament apartades dels seus partits i vilipendiades dels seus partits. Potser Ballesteros algun dia es trobarà sol. La Laia sap que mai es trobarà sola. I li diria al senyor Ballesteros que ens aguanti, si pot, la mirada 10 segons, tan sols, i ens digui si realment pensa que ell està fent una Tarragona millor o si en el fons sap que qui està treballant per tenir una Tarragona millor és la gent de la CUP de Tarragona. Jo crec que aquesta ciutat no es mereix que una persona com en Ballesteros la governi. Jo crec que aquesta ciutat mereix obrir els ulls, treure les màscares aquí a la porta per enriquir-se i per pensar en el bé individual i dels seus partits i no en el bé comú, treure les màscares i posar-nos només les màscares de carnaval. Aprofito per desitjar-vos a tot el món carnaval. És la nostra pregunta. Tenim preguntes? Com està el tema del cas Berska? Pots posar-nos una mica al dia de... No hi ha hagut novetats des de l'última roda de premsa que vam fer l'esquerra independentista, que és, doncs, nosaltres ja vam fer les primeres passes per posar aquest recurs de cassació i segueix el seu curs, tal com vam explicar, no recordo quin dia vam fer la roda de premsa, però farà menys d'un mes que la vam fer i bé, estem a l'espera de si s'accepta aquest recurs. Llavors, paral·lelament a això, que sempre ho hem explicat, hi ha la sentència i l'altra cosa és l'informe que s'ha fet des de per part de la secretària de l'Ajuntament. Nosaltres, com ha explicat el David, doncs tenim un informe sobre aquest informe i un informe doncs, que hem encomanat nosaltres sobre quines són les implicacions de la sentència. Aquesta sentència és sobre, en un cas concret, que sóc càrrec electe. Les conclusions les ha explicat perfectament el David, per tant, quan la sentència sigui ferma, de moment doncs, no ho és en cap cas, si des de l'Ajuntament es continua tirant endavant doncs, el que el govern tingui pensat tirar endavant a partir de l'informe del secretari, nosaltres tenim un altre informe que contradiu les conclusions d'aquest doncs, document, no?, elaborat pel senyor Font. Per tant, doncs, evidentment, és una impugnació, no?, de les conclusions. Per la qui va encarregar l'informe, secretari? Sí, vam explicar com s'havia succeït, perquè en el document, en aquest informe, s'explica que és un document elaborat a petició de la CUP, però nosaltres vam deixar molt clar que si havíem demanat aquest informe és perquè se'ns havia explicat les conclusions d'aquest informe i, per tant, nosaltres, que ens havia explicat el senyor secretari, nosaltres el que demanem és que això se'ns proporcioni per escrit. Aleshores, nosaltres no ens il·luminem un matí i li diem al secretari faci'ns un informe sobre això, és a dir, ens explica les conclusions d'aquest informe, ens explica que una sentència ferma implicaria que, doncs, que jo hagués d'abandonar, bueno, que seria incompatible amb seguir exercint de càrrec electe, i nosaltres li demanem que això ens ho doni per escrit. Però quan us va dir oralment que va ser mòdul propi, li va encarregar algú o no ho sabeu? Doncs el que ens va aclarir en una reunió a posterioritat de fer públic com havia anat tot plegat va ser que havia estat per voluntat pròpia, segons afirma el secretari, perquè té molt clares quines són les causes d'incompatibilitat. Llavors, bueno,
que passin coses com, per exemple, que el regidor d'Urbanisme signi una aprovació inicial d'un pla parcial elaborat pel seu despatx, que és una clara incompatibilitat, va passar desapercebuda. Que cadascú tregui les seves conclusions. Parleu de vendetta del PSC, veient el resultat del judici, la vendetta del PSC pot anar més enllà a altres organismes? I, saps? No sé si m'estic explicant. A banda de la vendetta que pugui haver-hi que esteu acusant el PSC, podeu estar parlant de que amb el resultat que hi va haver el judici va més enllà d'un partit polític? En el cas Bershka? Sí. Nosaltres vam explicar que la sentència la... Què és, Maria? La sentència, la valoració que nosaltres vam fer és que és una sentència tremendament injusta perquè només té en compte una part, no, de la visió, i de fet ignora completament el testimoni de que nosaltres consideràvem que eren les persones més imparcials que van passar per aquell judici, en el sentit que no se les podia adjudicar cap de les dues parts, que eren els periodistes. I clar, nosaltres la lectura que fem és de que no és una qüestió aïllada que es criminalitzi els col·lectius que lluiten i va en la mateixa línia de criminalització de la protesta, és a dir, mentre hi ha casos de corrupció permanentment que queden impunes, protestes del tipus que sigui són criminalitzades, són condemnades i impliquen penes de presó per activistes compromesos. No podem entrar a dir, o no podem fer una afirmació categòrica acusant els jutjats o qui va instruir el cas de res. Simplement la conclusió que nosaltres traiem és un cas de criminalització de la protesta, que no és aïllat, que no és perquè nosaltres siguem de l'esquerra independentista, sinó que és una cosa freqüent, comuna i malauradament estesa a l'estat espanyol. No sé si t'he contestat, eh? Sí. Però que ho he dit directament amb el partit polític, esperava a veure si també hi havia una acusació directa amb l'altra. Bé, jo crec que la justícia espanyola ha donat molts casos en els que la conclusió a la que arribem és que criminalitza la protesta tant en qüestions socials com en una qüestió claríssima que és el que està passant amb el procés independentista. Perquè això és una evidència. L'últim cas de la vendetta seria la picabaralla, no, en Ballesteros, de l'últim ple. Jo crec que cada plenari ens brinda múltiples situacions en les que s'evidencia una crispació acumulada per part de l'alcalde amb tothom qui qüestionem determinades formes de fer. És a dir, aixecar sistemàticament el to de veu quan ell vol concloure un debat o donar torns de rèplica o no donar-los, extendre el torn d'intervenció o no extendre, són detalls que jo crec que no passen desapercebuts i que evidencien una crispació que nosaltres no entenem que sigui personal, sinó que és una crispació política envers aquells o aquelles que desemmascarem que hi ha darrere de les actuacions o de les decisions polítiques que està prenent el govern. I de fet, jo crec que cada cop es fa més palès que estem en un canvi de cicle, si més no, del final d'aquesta era de Ballesteros. Llavors estem amb un govern que no estava acostumat a tenir oposició, que per primer cop la té, i que és molt clar que cada vegada que se li qüestiona alguna cosa, la crítica és que determinades formacions polítiques no sabem fer res més que dir no, quan això és rotundament fals, perquè permanentment estem fent propostes però que directament o no s'escolten o ens diuen de manera fal·laç que ja s'estan fent aquestes coses que estem proposant. Heu rebut alguna amenaça directa d'algun membre del PSC? No. Amenaça de tipus de barruer, de carrer... No, en el sentit judicial fins i tot. No, jo crec que està molt clar, no?, que és el que hi ha sobre la taula, un informe que fa una lectura, que fa una interpretació de la llei, que va clarament en consonància amb els interessos d'algú que ha estat personat en aquest cas. Ho
podríem aprofitar per fer-li una pregunta sobre l'actualitat política? Ui, molt s'ho pensa. No, m'ho penso perquè és que no voldria en cap cas que tapés el que hem vingut a denunciar. Ja sé que l'actualitat política és molt actualitat política i és molt interessant, però... Seria molt greu que després, no per vosaltres, però potser en les direccions dels mitjans diguéssim, doncs traiem aquest tall i no traiem la denúncia que hem vingut a fer. Però jo tinc una pregunta, així, fora de micro, però amb l'estil Ballesteros, després acabo de dir al micro, s'assembla perillosament ja a l'estil Bustos. Jo crec que un risc que és bueno, això. Ja ho he dit. L'estil Ballesteros s'apropa i s'aproxima perillosament a l'estil Bustos. La guerra feroja a les primeres oposicions democràtiques fa 15 anys, al centre del partit, la icona del partit, la llum del partit, no del ministre. Ara és un apestat. I aquí sí que hi havia amenaces. I recordeu que també a la primera gestió democràtica, després d'anys, a l'Eix de Crida de Sabadell, que està fent una tasca impressionant per la transformació urbana i social de Sabadell, també va fer una denúncia falsa contra el regidor Matías Sargant, que va plegar en funció del nostre codi ètic, perquè efectivament va ser investigat per aplicar una decisió aprovada per unanimitat al ple municipal, en aquest cas amb un pla urbanístic i social, amb el Talleret. S'ha reincorporat fa poc, però quan va posar aquella denúncia que va posar el PSC, el senyor Ayuso de Sabadell, que està investigat per corrupció i imputat per corrupció en una de les peces que afecten de l'especulació urbanística, la trucada que va fer el regidor va dir denúncia contra denúncia. I o retireu la vostra o jo retireu la meva. Això és l'utilització mediocre, barroera, i deia que premeditadora de la justícia. Matías Sargant, evidentment serà absolt, això no tenim cap mena de dubte, però s'apropa molt aquest estil que tant va afectar la democràcia política i la pròpia política de la política. Estil caciquil, personalista, que es pensa que la ciutat és seva i que és el xerif dels seus carrers. En aquest país, per sort, encara queden moltes tribus que ens tenim aquí. Moltes gràcies per haver-hi. Gràcies.